Converses al Replà de l'Escala, un podcast de les fundacions Habitat 3 i Habitatge Social, un espai per compartir dades, veus i propostes al voltant de l'habitatge. Us volem donar una cordial benvinguda a aquesta primera conversa al Replà de l'Escala. Avui comencem aquest podcast sobre habitatge amb una pregunta clau. Com hem arribat fins aquí? Perquè l'habitatge s'ha convertit en un dels principals factors de desigualtat a Catalunya i arreu. Per posar context i perspectiva, avui tenim la sort de comptar amb dues veus de referència. En Josep Oliver, economista i professor emèrit de la Universitat Autònoma de Barcelona, expert en mercat de treball, demografia, immigració, renda de les llars, i Carme Trilla, economista i especialista en habitatge, tant des de la perspectiva de l'anàlisi com des de les polítiques públiques com des de la provisió d'habitatge social. És la presidenta d'Habitat 3 i de Cohabitat i de l'Observatori Metropolità de Barcelona. Per tant, dos perfils que ens ajudaran a entendre què està passant i per què. Comencem situant-nos, fem una primera radiografia del moment actual. Josep, si haguessis de destacar 3 o 4 dades clau que ens expliquen millor per què parlem d'una crisi estructural d'habitatge, quines serien? Jo crec que sí, n'hi ha 2 o 3. La primera és la destrucció de teixit productiu que supera la gran crisi i, per tant, el retras en el qual, quan comença la recuperació a partir de 16-17, el sector s'incorpora a la producció de nou habitatge. I, per tant, una oferta de nou habitatge que en els darrers 10 anys escassament arriba a les 10.000 noves habitatges per any. Aquesta és una dada. La segona seria, en aquest mateix context, a partir d'aquestes dades que he dit, el creixement econòmic del país s'accentua. Som un país que té un biaix molt marcat cap a serveis vinculats a les persones, per tant, molt intensiu en mà d'obra, i per raons d'una demografia absolutament nefasta dels últims 40 anys, no hi ha a partir d'aquestes dades, no hi ha prou efectius nadius per atendre la demanda de treball de les empreses, de manera que entre el 2017, 16 i 2024, dels 500.000 llocs de treball que s'han creat a Catalunya, més del 100% els han ocupat persones nascudes fora d'Espanya. Per tant, aquest creixement econòmic provoca un segon xoc immigratori, i aquest segon xoc immigratori demogràficament es trasllada amb un augment de les noves llars creades per any al voltant de les 20.000, ja són el doble que la nova oferta d'habitatge, i d'aquestes noves llars cap a 30.000 van a lloguer. Per tant, quan ho sumes tot, tens una demanda molt potent en lloguer, una oferta molt escadossera, i a més lloguer de rentes baixes, perquè el xoc immigratori, lògicament, s'adreça cap a àmbits productius que tenen salaris relativament baixos, i per tant, doncs, aquesta gent difícilment compraran, sinó que s'adrecen cap al lloguer. Tot plegat això genera, lògicament, un augment de preus i una accentuació de la crisi d'accessibilitat. Si a més hi afegeixes un element molt més macro, que és la política del Banc Central Europeu dels darrers, fins al 2022, de tipus d'interès zero, en el qual la gent que tenia els seus estalvis habitualment en el sector financer els trasllada cap a l'habitatge buscant alguna rendibilitat, doncs ja tens tot el panorama en marxa d'augment de transaccions, augment de preus, augment de demanda i una oferta que, per raons molt complexes i de molt tipus, no està sent capaç de seguir la demanda. Carme, aquesta crisi no és la primera crisi que vivim. Què la fa diferent de les anteriors i per què aquesta vegada sembla més difícil de revertir? Sí, una part l'ha explicat el Josep molt bé. Jo diria que de totes les crisis que hem viscut després de la nostra guerra, l'anterior no tenim informació suficient, és la primera vegada que quan sortim de la crisi, cap a l'any 2017-2016, la demanda que apareix s'adreça cap al lloguer. Això no ens havia passat. En sortint als anys 60, 70, tot es va adreçar cap a la compra. Totes les crisis, quan hem sortit de les crisis, després de la crisi del 75, del 73 del petroli, sempre ens hem adreçat cap a la compra. Per què? Perquè hi ha hagut moltíssimes facilitats per la compra, molta producció d'habitatge de compra, tant el protegit com el lliure, facilitats financeres, desgravacions a la compra. I ara, el 2017, ens trobem sortint de la crisi i no anem cap a la compra, perquè en aquell moment, avui se'ns ha explicat que ja comença a haver-hi més facilitats financeres, però de crèdit, vull dir hipotecari, però en el 2017 això pràcticament no existeix, tampoc l'oferta estava activa,
I, per tant, tota aquesta demanda que sorgeix, quan ens recuperem, se'n va cap al lloguer. Això és una principal diferència amb les altres sortides de crisi. Això ja per si mateix ja creava una tensió, però això s'hi ha afegit, evidentment, el que explica el Josep Oliver, d'aquesta arribada, d'aquest creixement econòmic que ha comportat entrada de població que entra i necessita d'habitatge de forma immediata i també per primera vegada no es pot adreçar a la compra, cosa que, per exemple, a la bombolla immobiliària els que arribaven immigrats compraven, perquè se'ls donava préstecs sense problema, ara no és així. Per tant, tot suma, efectivament, sobre el mercat del lloguer, que és on estem clarament vivint la major tensió, no? Les dades són molt importants, però darrere també hi ha persones que viuen la inseguretat residencial cada dia. Ara escoltarem algunes d'aquestes veus. Yo me veía con mi hija en la calle, ella pequeña, y desesperación. I a més de pagar el lloguer allà on estava, em vaig preferir donar-li a menjar al nen. I el van fer fora. Cuando uno se encuentra en esa situación tan vulnerable, incluso piensas que no te mereces absolutamente nada y que estás solo completamente y que no vas a salir de ese pozo, però sí se puede. Mai m'hagués pensat que arribaria a aquesta situació. Vull dir que penso que avui en dia ningú està exempt de que es pugui trobar amb això. Si no hubiera tenido esta oportunidad, yo creo que seguiría de habitación en habitación. Tener un hogar es tener calidad de vida, porque es lo que hace tener la diferencia entre luchar por sobrevivir y tener un lugar donde asentarte a vivir. Que la importancia de tener un techo, que uno como madre se sienta seguro, el tener a sus hijos seguros y saber que por lo menos tienes alguien que te apoya, alguien que te da una mano y que sabes que no te van a dejar ahogar en tu situación, es como un bálsamo de tranquilidad. O sea, más que un techo, un lugar donde vivir, donde tener tu espacio, no sabes la satisfacción que te da querer ir a casa, querer estar en casa, querer pasar tiempo. Y que podemos ser una familia normal. Són històries que posen veu i rostre a una realitat que afecta cada cop a més persones. Hem vist les dades, hem escoltat els testimonis i ara ens toca preguntar-nos com hem arribat a aquesta situació. Josep, mirant la demografia que ja ens has avançat, les rendes i el parc d'habitatge, quins són els principals reptes que tenim avui i de cara a futur? Bueno, formidables d'entrada. És a dir, ampliar l'oferta per atendre aquesta demanda i, per tant, revertir els creixements de preus, estabilitzar-los, si més no és una possibilitat que es pugui fer a curt termini. Estem en un període que no s'acabarà els propers anys i si les polítiques públiques no són les adequades, s'accentuaran els problemes que tenim ara. Per què? Perquè per poc que creixi l'economia i, en fi, jo crec que el país com a tal desitja augmentar el seu benestar, el seu nivell de renda, per poc que creixi l'economia, la demografia que tenim els propers anys, la jubilació dels baby boomers en aquesta dècada propera i, per tant, la seva substitució per gent que ja no hi és perquè no va néixer, vull dir, tot això ha de venir de la mà de la immigració i, per tant, diguem-ne, és un repte, com deia al principi, formidable. Per tant, s'ha de ser molt fi amb les polítiques que es vulguin plantejar perquè no serveixen, des del meu punt de vista, algunes de les que s'han posat sobre la taula, que són, diguem-ne, iguals per tothom, perquè aquí sí que va per nivells de renda i per territoris. Dèiem abans que el lloguer a Catalunya és un 30% de totes les famílies, una xifra formidable en relació a la mitjana espanyola, però si agafes d'aquest lloguer el percentatge, el primer terç dels més pobres, aquesta gent paguen probablement al voltant del 45-50% de la seva renda només per pagar el lloguer. Per tant, la renda que els hi queda un cop ha pagat el lloguer i les despeses associades a l'habitatge és escassament un 40%. Vull dir, em diràs que com sobreviu una família que ingressa menys de 1.500 euros al mes quan li queda només el 39 o el 40% de la seva renta. Per tant, simplement és una mica decebedor perquè hem estat incapaços, o en fi, les autoritats públiques, en fi, els poders en general, la societat, de veure el que estava succeint fins que finalment ha explotat. I, per tant, el que està explotant ara és un procés que continuarà, llastimosament.
Carme, parlava el Josep de polítiques públiques i d'afinar polítiques públiques. Podríem fer una mica de repàs de què ha funcionat i què no, i podríem dir que hi ha un problema que és sobretot de manca de continuïtat en aquestes polítiques i potser de consens a llarg termini? Sí, bueno, aquest és un tret dramàtic del nostre país, que les polítiques d'habitatge han sigut erràtiques. No hi ha hagut continuïtat. Quan es posen exemples d'èxit en el món, la clau és la continuïtat i l'acumulació, el procés acumulatiu, de parc protegit, de parc social, de parc assequible. Aquí no ho hem tingut, hi ha hagut polítiques, sí, hi ha hagut polítiques importants. A Espanya l'habitatge de protecció oficial va fer una funció tremenda. Els nostres càlculs estem entre 7 i 8 milions de famílies que van accedir a un habitatge de protecció oficial entre el segle XX i començaments del XXI. I per tant era una bona política, però sabem que és una política que té una data de caducitat perquè aquests habitatges s'han anat convertint en habitatges lliures i per tant han deixat de fer la funció originària, no? O sigui, van fer la seva funció però no han tingut continuïtat. Per tant, arrenquem al segle XXI pràcticament sense parc, o sigui, com si partíssim de zero, com si no s'hagués fet res en el segle XX. O sigui que la idea de continuïtat és fonamental i crec que, bueno, ara està... Això ja s'ha entès, que el que es faci ha de ser de llarga durada, això ja s'ha entès. El mal és que, esclar, s'ha de fer. I doncs això no s'improvisa i les necessitats aquestes peremptòries que tenim ara doncs xoquen amb una lentitud en la possibilitat de donar la resposta, no? Aquí sí, s'haurien d'activar tots els mecanismes per fer això el més àgil possible. Llavors, bueno, aquí hi ha tots els debats urbanístics, de tramitacions administratives, etc. Un altre punt, o sigui, 2 punts importants de com a mínim de presa de consciència. Un, aquest, el de la continuïtat, i l'altre, el de la idea de que sí que és important que construïm. Perquè és que hem portat 14 anys pràcticament dient que no feia falta construir, que això ha sigut una de les raons per les quals s'ha parat la maquinària. Va parar perquè va haver-hi una crisi, evidentment, però després es va com desactivar, no? Llavors sembla que aquesta consciència de que sí, de que necessitem més pisos, aquest dematí també ho deia el Juan Antonio Módenas del Centre d'Estudis Demogràfics, el problema no és que tinguem més gent, el problema és que no tenim prous habitatges, per tant això ho hem de compensar, però sembla que això ja també comenci a ser entès. I llavors, per exemple, a Catalunya ara la política que s'està plantejant és la política de construcció. Passa que, tenim uns terminis aquí que ens pesen molt i que caldrà veure com convivim amb aquest ínterin fins que tinguem la disponibilitat d'aquests habitatges, no? Sí, d'alguna manera, com compatibilitzem aquestes polítiques que han de ser a llarg termini, que han de ser de consens a llarg termini, amb la immediatesa del que caldria fer parlaven de la necessitat d'uns 200.000 habitatges. Josep... Sí, aviam, jo estic d'acord amb el que diu la Carme, però podria ser menys optimista en el sentit de que el que ha de venir amb immigració, per poc que el creixement econòmic ens acompanyi, jo ho tinc estimat de manera conservadora probablement al voltant d'1 milió de nous ocupats sobre els 2 milions que tenim ara, que han vingut en 25 anys. Per tant, és un segon xoc immigratori més intens que el primer, però en termes relatius, que farà passar la població immigrant a Catalunya del 25% actual, depèn de les estimacions, l'INE diu se'n va els propers 15 anys cap al 35%, l'IDESCAT diu el 31%, estarem al voltant d'una tercera part de tota la població nascuda fora d'Espanya, quan ara és un 25%. És un 25% que és el 30% de l'ocupació, vol dir que, per tant, si acabem tenint un 30 i llarg % de la població immigrant, voldria vora un 40% d'ocupats fora d'Espanya. Per tant, el creixement econòmic els necessita de manera imperiosa i les pensions també, i, en fi, i moltes altres qüestions els necessitem. Per tant, per més que fem feina ben feta, el problema que tenim ara l'arrossegarem una dècada llarga. Això no hi ha manera d'evitar-ho. Per tant, és important que els poders públics entenguin que no hi ha una solució a curt termini. Jo, si n'hagués de proposar alguna, diria, home, en aquestes rentes baixes que estan ofegades, perquè ho estan, escolta, hem de buscar maneres d'injectar-los recursos per augmentar els ingressos, perquè no és un tema del lloguer, que són xifres, segons les estadístiques oficials, relativament modestes, és un tema d'ingrés molt, molt, molt modest. Però llevat d'això, anar construint, com diu la Carme, augmentar l'oferta de manera continuada els propers 15 anys.
Sí, ara plantejava, no?, què és el que podríem fer o el que hauríem de pensar fer en els propers 10 o 15 anys. També s'apuntava avui el tema de la rehabilitació, no?, el tema del parc que ja tenim i les accions que es poden fer, perquè sembla poc probable que puguem construir tots els habitatges que necessitem construir, i altres alternatives. També es parlava de poder aprofitar habitatges que són grans i que en aquests moments estan ocupats relativament poc. Aquestes coses complementen la paleta, Carme, d'opcions que té la política d'habitatge? Sí, el concepte de paleta és molt oportú perquè, efectivament, amb una única línia s'han de sumar totes les línies possibles, s'ha de gratar per tot arreu, no? I l'optimització de l'ús del parc és clau. Portem molts anys debatent sobre els habitatges buits, això ja sabem que té un recorregut que no va més enllà de la notícia quan surt el cens. No tenim tants habitatges buits com voldríem, o com de vegades se'ns diu, però els pocs o molts que hi hagin s'han de poder utilitzar, no? I tota la part aquesta del que és la mortalitat de llars que deixen habitatge lliure, també la màxima celeritat possible amb què això pugui retornar a ser utilitzat per noves necessitats, no? Tot això s'ha de tenir en compte, evidentment, i també, com tu dius, aquest fet de que els parcs estaven concebuts per unes estructures familiars molt diferents de les d'ara. I llavors tenim parcs d'habitatges molt grans, Barcelona, o no tan grans però una mica grans, que abans hi vivien 8, 10, 12 persones i ara hi viu una. Llavors sí, aquí hi ha d'haver-hi també, i també portem molt de temps dient-ho, també part del parc que està sent utilitzat per finalitats que no són d'habitatge. Hi ha tot un tema d'exercicis professionals que podrien estar a les plantes baixes i estan en els pisos. O sigui, hi ha molta feina a fer aquí. Tot això, clar, tot això té la seva costura, diguem-ne, quasi bé de patchwork, però sí, evidentment no se n'ha de descartar cap d'aquestes figures i s'haurien de fomentar amb recursos públics, amb gestió pública, amb ajudar els propietaris a poder avançar cap aquí. Tot això sí, exigeix, penso jo, molta implicació pública. Jo voldria afegir que, atès la magnitud del repte que tenim sobre la taula, el sector públic ha de canviar una mica el xip en relació amb el que fa amb el sector privat. França no és que sigui un model, però en tot cas està molt més avançat que nosaltres en polítiques d'habitatge, i una de les lleis que cada nou ministre posa en marxa són lleis en les quals regulen el preu del lloguer, però permeten al propietari que construeix per llogar, doncs si el lloguer és de 15 anys, diguem-ne, en el moment de la declaració de la renta, deduir una part del cost de la compra, que pot arribar a ser una tercera part al cap de 15 anys. Escolta, ja que no pots construir tu, que construeixi el privat i fiscalment l'ajudes a que l'home s'interessi. O el projecte Dublín, és a dir, els propietaris grans o petits que tenen habitatges que no els posen al lloguer o tenen dificultats perquè tenen por de no rebre la renta, doncs transitoriament, durant 20-25 anys, passar la nova propietat a les administracions que ho posen de lloguer, garanteixen un preu per sota el de mercat i el retorn de la propietat 25 anys després. Són com deia la Carme, són parts d'una paleta molt àmplia en la qual activar el sector privat és del tot necessari, perquè el sector públic, això no ho he dit abans, però s'ha de dir, el sector públic li venen temps complicats, perquè té un deute excessiu, ha de baixar el dèficit i el deute asintòticament, i tenim un envelliment que fa pressió a l'alça a la despesa de pensions i sanitària. Per tant, no esperem uns anys galdosos de despesa pública simplement perquè li serà molt difícil. Per tant, la col·laboració àmplia amb el sector privat doncs és un element que s'ha de posar sobre la taula. Això una mica obre la porta d'una altra cosa que també s'ha comentat aquest matí, de la concertació, no? En el seu moment es va concertar l'educació perquè no hi havia prou escoles, s'ha concertat una part de la sanitat, doncs bé o malament és un recurs, no? El transitoriament poder apel·lar. Carme, per acabar aquesta conversa, que ens agradaria que pogués durar molta estona, tu quins elements creus que haurien de ser innegociables a les polítiques públiques, en aquesta política de consens a llarg termini? Quins serien els elements? Jo crec que això que estem apuntant ara últimament de la concertació, que fa molt de temps que ho vinc dient, del lloguer social concertat, el lloguer concertat,
De fet, tenim programes com el que gestionem des d'Habitat 3, és una miqueta de publicitat. És un programa que consisteix en això, en propietaris privats que el que fan és llogar el seu habitatge a una entitat social, en aquest cas, però podria ser l'Ajuntament, però l'entitat ho fa en nom de l'Ajuntament. El propietari es pacta un lloguer, evidentment més moderat que el de mercat, però a canvi té la certesa de que cobrarà i les persones que hi van a viure paguen el que poden pagar i l'Ajuntament posa la diferència. És a dir, que hi ha una despesa pública aquí darrere. Però, bueno, i nosaltres amb això tenim 500 habitatges a Barcelona, que no és una xifra menor. Per tant, què ens diu això? Ens diu que aquest tipus de model és aplicable, que pot ser com el de Dublín, portar això molt a l'extrem, però pot haver-hi altres fórmules com les que es plantejaven aquest matí, doncs de donar garanties al propietari en el cas d'una possible insolvència, desgravació fiscal si el teu lloguer el moderes, bueno, hi ha instruments d'aquest tipus, i aquests sí que són instruments que no donen inseguretat jurídica, al contrari, i que poden estimular que hi hagi persones que sí que es vegin amb cor d'invertir per entrar en aquest joc, no? Buscar inversors que volguessin jugar a aquest joc. O sigui, jo crec que aquesta és una línia molt important. L'altra és la que s'ha començat aquí, de posar molta més pressió i molta més benzina a la mobilització dels sòls públics per fer habitatge públic, però jo crec que ens descuidem del que no és l'habitatge públic estricte, perquè hi ha els altres sòls en els que habitualment es feia habitatge protegit, en els quals es podria fer habitatge protegit privat, i aquest sembla que el tenim com una mica aparcat, i jo crec que també s'hauria de posar sobre la taula, i serien una mica les tres vies, més evidentment la de les ajudes a la rehabilitació amb millor utilització del parc, serien els 4 eixos potser, sí. M'he d'afegir que els francesos, entre aquestes moltes lleis que tenen de foment de la construcció per llogar, tenen programes de rehabilitació de cascs històrics exactament per això. És a dir, escolti, no sé, a Bordeus, allò que no hi ha ningú o tot s'està derrocant, escolti, doncs el mateix, diguem, és a dir, una deducció fiscal que permet que els propietaris estiguin interessats en remodelar l'edifici, posar-lo en lloguer amb unes rentes pactadíssimes, perquè França agafa l'hexàgon i defineix les rentes segons la renta de la família i el nombre de membres de la família, i sapiguent això, bueno, aconsegueixen remodelar centres històrics. Sí, perquè està tot molt vinculat, no? També hem estat fent menció al llarg d'aquesta conversa a aquest matí i al que s'ha parlat aquest matí, que és una trobada d'anàlisi del mercat immobiliari per part del sector immobiliari, però amb unes perspectives prou obertes i prou de cerca també, no? De quines coses podem fer per poder-nos sortir d'aquesta crisi, i també es parlava molt de la mobilitat i es parlava d'això, no? De que al final no és només política d'habitatge, i Josep, tu com a macro també tens molt clar aquestes vinculacions entre els diferents elements de la política. No, és evident quan mires Catalunya en el seu conjunt, això que deia, la mitjana dels immigrants a Catalunya és un 25%, el mercat de treball és un 30%, però quan fas zooms una mica més detallats, les xifres són simplement insòlides. Jo crec que ningú sap que en el barcelonès, diguem-ne, més de dos terceres parts de tots els residents entre 25 i 44 anys no han nascut a Espanya. 2 terceres parts. És una xifra que... I gràcies, no? Perquè poblacions com la japonesa o la de Corea del Sud tenen el rellotge tocant. Amb una diferència, diguem, aquestes poblacions tenen problemes demogràfics, però tenen economies molt més industrials i, per tant, al qual els creixements de productivitat són molt grans. Nosaltres, per bé i per mal, tenim una economia molt viatjada de serveis personals i, per tant, molt intensiva en mà d'obra, en la qual la intel·ligència artificial o els canvis tecnològics l'afecten molt menys que la indústria, diguem, del motor o el que vulguis considerar. Per tant, nosaltres els necessitem sensiblement més. Però, en definitiva, quan baixes a nivell territorial petit, diguem, les xifres se't disparen, i això és fins avui. I, com he dit al principi, això no és més que la primera, diguem-ne, onada d'un procés que, com a mínim, fins més enllà del 2040 ha de continuar perquè el país demogràficament ho exigeix. I apuntaríem una última cosa que tu també crec que has apuntat aquest matí, que és el tema de la cohesió social, no? Una reflexió per part de tots dos en l'habitatge com a generador de cohesió social o, malauradament, com a generador de
conflictivitat social. De fet, tota la literatura econòmica social sobre conflictes amb la immigració apunta a que es generen en llocs en els quals la immigració es concentra perquè hi ha una competència entre natius i immigrants per 3 serveis públics bàsics, sanitat, educació i habitatge, a la que la provisió d'aquests serveis bàsics és escadussera i hi ha competència, el natiu se sent atacat. I jo vull destacar que aquest natiu no és un xenòfob necessàriament, no és un racista. Simplement, si la seva beca menjador que tenia l'any passat ara la perd perquè arriba una persona que té menys renta que ell i li donen, doncs, aquesta família molt contenta no estarà. Vull dir amb això que encara que el país necessiti macroeconòmicament immigrants i per tant sigui un benefici enorme per nosaltres, individualment, en petites col·lectivitats, pot ser un gran problema. I, per tant, si no anem al tanto d'aquestes petites col·lectivitats i dels problemes que genera la immigració, prendrem mal socialment, com s'està veient, i això acaba de començar. Bueno, això ja està passant, i el que volia jo referir-me és que ja sé que el Josep ha dit que tots volem recursos públics i els recursos públics no són infinits, però sí que aquest creixement econòmic que aquestes famílies o aquestes persones ens ajuden a crear, tu un dia ho vas dir-ho en una de les teves intervencions, quin retorn tenen, quin retorn té. Aquest creixement econòmic no s'hauria de traduir en un retorn via pressupostària en la prestació de serveis. Absolutament. I aleshores no és el moment de plantejar, però molt seriosament, que l'increment del pressupost de polítiques d'habitatge és irrisori a Espanya i a Catalunya, comparat amb tota Europa, és irrisori. I aleshores, si això no ens fa veure que la magnitud de la tragèdia no es pot combatre amb un 0,2% del PIB, no es pot combatre quan hi ha unes persones que estan ajudant a fer el creixement i que són els perjudicats d'això, no? Per tant, jo crec que sí que hem de demanar, exigir que hi hagi un increment de pressupost. Si no, tot això no es podrà fer. Només una dada. Entre el 2017 i 2025 s'han creat això, mig milió de llocs de treball a Catalunya, que són el 100% d'aquests llocs de treball, els han ocupat immigrants. Vol dir que suposant que la productivitat d'aquests immigrants fos la meitat de la d'un natiu, vol dir que la meitat del creixement econòmic de Catalunya dels darrers 6 anys l'han generat els immigrants. Vol dir que la meitat, com a mínim, de l'augment dels ingressos públics, que ha sigut substancial, l'han generat els immigrants. Per tant, aquest augment dels ingressos públics hauria d'anar directe cap a les zones en les quals ells estan i en les quals la seva presència provoca tensions amb els nadius perquè hi ha una oferta escadussera de serveis públics fonamentals. Bueno, jo us vull agrair moltíssim perquè jo crec que un dels aspectes que es posen de manifest és que hem de fer molta pedagogia, hem d'explicar moltes coses i les hem d'explicar a molts nivells i a nosaltres ens fa il·lusió a Fundació Habitatge Social i a Habitat 3 poder engegar aquest espai de diàleg, de reflexió en el que confiem poder comptar amb vosaltres més endavant i amb l'esperança de que puguem començar a parlar de les coses que s'han començat a fer bé. Aquest ha estat, per tant, el primer capítol de Converses al Replà de l'Escala. Continuarem parlant d'habitatge, de polítiques públiques, de bones pràctiques i de les persones que hi són al centre. Gràcies per escoltar-nos i fins al proper capítol. Moltes gràcies. Un plaer. Has escoltat Converses al Replà de l'Escala, el podcast de les fundacions Habitatge Social i Habitat 3, dirigit i produït per Laura Pujol, Núria Carcolé i Natàlia Martínez, i amb el suport de Ràdio Fabra.